Ratcat, que és un gasoducte que ja té un tram construït des del Martorell fins a Hostalric, i es vol construir un segon tram des d'Hostalric que passarà per Girona, Figueres, creuarà els Pirineus, arribarà a Perpinyà, allà s'enllaçarà amb un altre tram que ja hi ha construït i després s'acabarà construint un tram que arribarà fins a París. Què és el Midcat? És un gasoducte que quieren poner aquí, en Catalunya. Top Midcat, ni aquí ni enlloc. Per tant, nosaltres el que volem reivindicar en aquí, en aquesta protesta, és que realment no s'inverteixin fons públics en gasoductes o en infraestructures gasístiques que el que fan és perpetuar un model energètic basat en els combustibles fòssils, que el que passarà és que quedarà obsolet abans que moltes de les infraestructures puguin arribar a ser rendibles. Aquí, adelante, sede de la Unión Europea, aquí en Barcelona. Porque hoy es un día muy importante. 40 minutos van a votar para dar cientos de millones de dinero público a un gasoducto tremendo que está llegando a Italia. Hace pocos días han arrestado más de 50 personas. Enagas, no pasarás. Deixar sota terra el 80% de les energies fòssils, els combustibles fòssils que s'estan carregant el planeta per la nostra addicció al petroli, però també al gas. El que volem és aturar aquest gasoducte. Midcat! Midcat! Enagas, no passaràs!